I un any més, la Cobla Genisenca de Taradell ens anima a l'hora d'abans de dinar amb les seves sardanes. Mentre les Macedònia omplien el Centre Cultural de Cardedeu, a la plaça Ensem Clavé, la Cobla Genisenca vinguda del poble osonenc de Taradell animava la gent de totes les edats a formar una gran rotllana i ballar el ball més tradicional de casa nostra, la sardana. Tota l'orquestra va comandada per Joan Toneu i la componen un total d'11 músics, tot interpretant instruments com el contrabaix, la trompeta, el flabiol i tamborí o la tibla. Dins del repertori d'aquesta cobla hi podem trobar peces d'Enric Ortí, Francesc Riumallo i Carles Rovira.